El Comitè General d'Empresa d'Adif ha convocat una vaga de personal durant aquest divendres als serveis de Rodalies de Catalunya. Segons Renfe, s'ha mantingut l'oferta de serveis mínims. De fet, a Reus, aquest divendres al matí, la vaga ha suposat la cancel·lació de dos trens de la línia R15 que comuniquen Reus amb Barcelona, estació de França. Molts dels usuaris que s'han dirigit a l'estació de tren de Reus no sabien que es produïa la vaga i han hagut de cancel·lar els seus plans inicials o buscar alternatives per poder desplaçar-se. De fet, la vaga realitza com a queixa en contra de les retallades en el nombre de professionals que aquest any accediran a la jubilació parcial. Aquesta es pot fer un cop completa als 60 anys i es combina simultàniament amb un contracte de treball a temps parcial. Havíem d'agafar ara un tren de les 11:39 cap a Barcelona Sants i resulta que ens han dit que aquest està afectat per la vaga i no en ve un fins a la 1. Llavors, què passa? Si agafem el de la 1 no arribem a temps al lloc que anem. Llavors, ara hem d'anar a agafar el cotxe, per això ens afecta, perquè avui no és un bon dia per agafar el cotxe. Ja que som divendres, molta gent surt i, clar, no pot ser. No sabia que havia huelga, tenia que ir a treballar. O sea, tengo que ver si me voy en cotxe hasta a Tarragona o ver de qué manera lo soluciono. Jo només anava, vaig al dentista, però menys mal que anàvem en temps. Però el fet és que no ho sabíem. Ara, com ho havia de fer saber els de Renfe? Pues potser no tenien massa fàcil. Un moment abans, 5 minuts abans, vaig mirar la pàgina web i em vaig enterar que el tren no sortia o havien canvis d'horari per la vaga. Vam preguntar per si a cas, a veure si sortia 20 minuts més tard o alguna cosa, però ens va dir que estava anul·lat. I bueno, ara hem sortit d'aquí perquè ens anem a l'estació de busos, perquè si no surt mortal, perquè el pròxim surt a la 1:08 i no ens surt a compte.